aquí estem. Vinc a presentar-vos la Micra 2 de la gent de Saleva. Què té la Micra 2 de la gent de Saleva? És una tenda amb molt bona relació qualitat-preu, és una tenda de 2 places, francament, una miqueta justes. Si hem de dormir 2 persones aquí dintre, es dorm, però no estàs en el llit de matrimoni, perquè ens entenguem. Què té d'interessant una tenda com aquesta? Doncs té d'interessant els 2,5 kg que pesa, una columna d'aigua en el sostre de 4.000 mil·límetres, una columna d'aigua en el terra de 7.000 mil·límetres, feta amb duralumini, amb piquetes de duralumini. És una tenda que compta amb 2 avancers, és una tenda amb una porta força generosa. La idea és que ens sigui fàcil entrar i sortir i sempre ens quedi tapada una àrea on poder deixar trastos. A més, a l'interior està fet amb mosquitera, ja ho veieu. La idea és que els insectes ens molestin el mínim possible. Per tant, mosquitera, bona ventilació, com tots podeu comprendre, una tenda de 3 estacions, si no 2, primavera i estiu, però francament interessant, bona relació qualitat-preu, packaging petit, fàcil de transportar i apte per moltíssimes activitats. D'acord? Ens veiem i fins una altra.